el Facebook o les xarxes socials estan modificant la forma com les persones es relacionen entre elles i la manera com les persones es relacionen amb les marques. És a dir, des de fa ja una sèrie de temps, d'anys, no massa, perquè tot plegat és molt recent, les persones esperen relacionar-se amb les marques, esperen conversa de la mateixa forma que tenen conversa amb persones de certa rellevància que tinguin un blog o tenen conversa amb persones de les quals elles en siguin amigues o estiguin connectades entre elles. Això canvia la dinàmica de relacions. És a dir, el que una persona espera d'una marca ja no és el mateix que una persona, el que una persona esperava d'una marca fa un temps, no? Per tant, la no presència d'una empresa, d'una marca a les xarxes socials o una mala presència a les xarxes socials, veritablement té una repercussió brutal, no? És l'oportunitat que tenim de qualsevol empresa de posar-nos al nivell de grans companyies en internet, no? I, a més, sin tenir coneixements d'informàtica. Gracias a Facebook somos capaces de enseñar lo que hacemos al público sin que esté en la sala, ¿no? Provocamos curiosidad, bueno, creo que es básico para el funcionamiento de una sala de ocio nocturno a día de hoy, vaya. Si estás en el Facebook, existes para los que no te conocen. Es la única forma de transmitir a la gente lo que estás haciendo. Y sin que tengan que venir, ¿no? Para los que vienen, ya conocen los locales a los que van, pero para los que no vienen, provocan la curiosidad y eres capaz de trasladar parte de lo que ha pasado esa noche al domicilio del público, y esto no había pasado nunca hasta ahora, vaya. Doncs jo diria, un exemple també a nivell local jo crec que bastant conegut és l'Orangent de Reus, no? Que és una botiga en la seva pàgina de Facebook, jo crec que n'estan fent una bona feina, ho estan utilitzant molt bé i a través de la pàgina que qualsevol pot visitar doncs bé, presentar els seus productes, novetats, events, etc. Per nosaltres el Facebook el que ens ha permès és socialitzar una mica l'establiment. Tenim un establiment que no és un establiment en el qual doncs, venem productes de necessitat diària i que és un establiment de freqüentació doncs, més aviat doncs, freqüentació bastant espaiada en el temps pels clients, però el que sí que ens permet el Facebook és estar en contacte permanent. És a dir, tots els clients que tenim agregats al Facebook saben doncs, que si avui rebem un vi determinat, el pengem allí i ells ja se n'assabenten que tenim aquell vi. Després ells vindran al cap d'un mes, al cap de 15 dies o al cap de 3 mesos. Però com a mínim estem en contacte, cosa que això ens permet una mica albirar que fa que se n'en recordin més de nosaltres que no pas si doncs, haguéssim d'esperar que vinguessin tots sols o que no estiguéssim mai en contacte amb ells. No? Jo penso que encara no ha arribat del tot a la petita i micropetita empresa per motius evidents. És a dir, estar a les xarxes socials o estar al Facebook requereix esforç i requereix dedicació i, per tant, d'una forma directa o indirecta, requerirà diners. Ni que sigui en forma de cost d'oportunitat. No? Hi ha empreses que estan fent bones experiències amb el Facebook, però estar al Facebook per si sol no diu res, igual que estar en qualsevol altra xarxa social. Només el fet de ser-hi no, ni et dona negoci, ni et beneficia, ni et perjudica. És igual que no està donat d'alta. No? El que una empresa ha de fer a les xarxes socials és tenir conversa. És a dir, estar present vol dir oferir un valor, en forma de valor que pugui oferir una marca determinada, en forma de continguts, en forma d'enllaços, en forma de resposta del tipus que sigui, al col·lectiu que sigui, que pot ser clients, exclients, potencials clients, treballadors, potencials treballadors, extreballadors de l'empresa o de la marca. No? Qualsevol empresa pot utilitzar això al seu favor, però és veritat que la petita i micropetita empresa té moltes dificultats per fer-ho, no? Per motius evidents de dedicació pura i dura. No? Bueno, a ver, pienso que en el Facebook es importante dar contenido, no, no sirve solo con hacer publicidad. Pienso que el que lleva el perfil, el gerente de su perfil, que al fin y al cabo trabaja como un gerente de red social, lo que tiene que hacer es transmitir muy bien lo que haces y además intentar aportar algo al amigo que tienes en tu red, ¿no? No sirve solo con hacer eventos, invitaciones, sino que creo que hay que dar contenido. Si no, pasa como en la tele, si el contenido no es bueno, o la gente tiene la posibilidad de eliminarte o la gente tiene posibilidad de ignorarte, ¿no? Entonces, es muy importante tener el perfil de Facebook, pero también es muy importante gestionarlo bien y con criterio. Pero que hay que estar seguro, ¿eh? Es una buena oportunidad para estar y grandes compañías de refrescos, de bebidas energéticas, compañías de primeras marcas, están en Facebook, tienen sus perfiles muy cuidados, tienen un gerente media social
que está trabajando solo para tener ese marketing ahí cuidado y, hombre, si están ellos, pues cómo no vamos a estar nosotros, ¿no? Bé, nosaltres vam entrar al Facebook una mica arrel de... Bueno, vam començar amb la plana web estàtica convencional no ens servia de massa cosa. Vam després esbrinar que hi havia una cosa que es deien blogs, que llavors sí que era molt més interactiu i que permetia intercanvi doncs, amb la gent que llegia. I després doncs, vam pensar que a través del Facebook podien cobrir una mica incrementar les visites del blog publicant doncs, les insercions que fèiem al blog a través de la nostra pàgina del Facebook, però després ens vam donar compte que al final el Facebook és molt més dinàmic i molt més ràpid que no pas el blog. Ara utilitzem, de fet, totes dues coses. També estem utilitzant Twitter, el que passa és que encara no ho tenim massa per la mà, però ja anem fent entrades que també les lliguem al blog i les lliguem al Facebook, en fi. Intentem utilitzar tot el que hi ha a l'abast, allò que en diuen el cloud computing, tot el que és gratuït per intentar dinamitzar una mica el negoci dins la mesura del que nosaltres podem. No?